Per primera vegada des del 2010, quan començà a comptabilitzar-se el pressupost amb un nou sistema, la comunitat autònoma ha tancat uns comptes públics en superàvit. Segons les dades provisionals d'execució pressupostària de 2017, les illes han tingut uns ingressos totals de 4.971 milions d'euros i unes despeses de 4.683. El resultat és de 287 milions en positiu. Una vegada fets els ajustos del sistema europeu de comptes, que obliga a incloure la liquidació de les empreses públiques, les Balears han tingut un superàvit de 54 milions d'euros, és a dir, uns números verds del 0,2% del PIB, 8 dècimes per damunt del límit de dèficit del 0,6% autoritzat per l'Estat. Farem un esforç per, i també en sentit de responsabilitat, de destinar aquesta, una part d'aquest resultat del 2017 a reduir deute i, per tant, amortitzaran deute en la quantitat de 180 milions d'euros. Un deute que suma en aquests moments 8.800 milions, el 29% del PIB balear. Els ingressos han millorat per la bona marxa de l'economia, que ha permès recaptar 130 milions d'euros més en impostos, i per l'augment de 228 milions a les transferències del sistema de finançament autonòmic. Malgrat aquestes xifres, el govern no es planteja abaixar impostos. Si baixem impostos, automàticament, per norma tècnica, han de baixar despesa. Això aquest govern no està dispost. Per la banda de la despesa, la principal partida ha estat la sanitat, 1.546 milions, un 2,6% més que el 2016. Li segueix l'educació, amb 911 milions, un augment del 4,7%, i el pagament del deute, amb 823 milions, un creixement del 8,3%. El termini de pagament a proveïdors de la comunitat és de 18 dies, dins el que marca la llei.